Jugant en el seu camp sí que és cert que haurem de ser molt persistents, perquè en qualsevol detall, qualsevol cosa que passi que no estigui controlada, doncs te'n vas 2-0 cap a casa. Realment el rival no ha sigut tan superior a nosaltres. Podríem dir que han tingut 35 minuts d'autèntic poder sobre el partit. Ens ha faltat aquesta intensitat, ens ha faltat sobretot aquesta contundència ofensiva i defensiva, però ho torno a repetir, és el camp propici perquè passin aquestes coses.